La Policia de la Generalitat és una organització moderna, eficaç i preparada amb la tecnologia i mètodes més avançats. Però el més important són les persones. I ara en calen més de 1.000. Festa Mosso d'Esquadra. Professió de futur. Professió de servei. Generalitat de Catalunya. Aquesta crida és de Metges Sense Fronteres. Pensem que totes les persones tenen dret a l'assistència mèdica i humanitària. Per aconseguir-ho, necessitem la teva col·laboració tot l'any. Amb 6 euros al mes, vacunaràs 250 nens contra la meningitis o portaràs un equip quirúrgic a un país en guerra. Sisplau, truca ara al 902 250 902 i fes-te soci de Metges Sense Fronteres. Gràcies.